32,5 milions d'euros. És vergonyós. És vergonyós que aquest deute es mantingui d'aquesta manera, paralitzant l'educació, la sanitat i tots els serveis públics, mentre els privilegis dels que estan governant continuen sense tocar-se. A banda d'això, també em volia dir des de l'AMPA que recolzem a tot el professorat, que en aquest moment també les estan retallant, com si tingueren que solucionar ells els retalls que tenien que fer-se, els que han fet tots els grans events i han malbaratat tots els diners públics dels valencians. Recordar-vos que el dia 21, el dissabte, a les 6 de la vesprada a la plaça Sant Agustí, hi ha una manifestació també contra les retallades de l'educació. I que això està passant a tot arreu, a tots els instituts, a tots els proveïdors. En aquest país valencià no cobra ningú de la Generalitat i això està fonant no sols el públic, està fonant moltes empreses que no poden continuar per el deute que tenen contra un. També volia dir-vos que el dia 25 crec que han donat un ultimàtum els instituts a la consellera de que si no paga, al igual que té un compromís en els concertats per al dia 24, el dia 25 hi haurà tancaments. És a dir, això continuarà en tant no paguen, perquè la gent no pot anar a l'institut sense calefacció, sense llums i sense els serveis més essencials. És inaudit que en el segle XXI tinguem que estar fent això que avui estem fent així. Dir-vos també que no sols és en instituts, en primària, en les universitats, deuen també 200 milions, vora 200 milions d'euros, i també estan al bord de tancar-se. És increïble que en plena crisi s'estiga tancant el que és més essencial, que és l'educació i la sanitat i tots els serveis que són els que denoten si una societat està avançant o és una societat totalment en quiebra, com la que ens estan presentant, mentre ells no se retallen res. Ja és hora de que els retalls s'estiquen ells, els que estan provocant aquesta crisi, i no al revés. Ara volem donar el que estava dient abans al professorat, una misèria que van dir això en tot el deute que tenen és no res. Dir-vos també que per a la de la manifestació del 21 hi ha autobusos que podeu tocar, no sé si ja arribareu a temps, però n'hi ha un telèfon que si voleu tocar és el 96, el 295 07 54, i si no, al tren, per estar a les 6 en Sant Agustí. I en fi,